La Fundació Impulsa Talentum Alice 2024. Estem contents d'estar aquí avui en aquest dia de la inauguració en què el món de l'audiovisual es concentra a Catalunya, a Barcelona, amb en Bru Recolons, el president de la Fundació. Bru, què tal? Quina alegria, quina joia, quina gentada, quin ambient extraordinari. És impressionant. Jo recomano a tothom que pugui escapar-se, que vingui, perquè vas passant els pavellons i cada vegada vas al·lucinant més de els prodigis i meravelles que en aquest saló es presenten. Hi ha gadgets, hi ha coses, i hi ha persones fascinants, increïbles, com la que ens acompanya ara mateix, que és en Jordi Vila, que és un empresari. Bon dia. Què tal? Doncs molt bé, i vosaltres? Estem molt contents d'estar amb en Jordi Vila avui, perquè en Jordi Vila va guanyar el Premi Talent 2020, que en Bru Recolons li va donar fa 4 anys. 4 anys, en plena pandèmia. En plena pandèmia. Va ser la primera vegada que jo recordi que es va permetre accedir, en aquest cas va ser el Luz de Gas, en un espai fent prova d'antígens. I d'aleshores ja la prova d'antígens la va fer tothom, hi ha molts llocs, però recordo que va ser de les primeres vegades. I anàvem en grups petits i tots espantats, i anàvem passant i anàvem lliurant els premis. En aquella ocasió, ara aquest any ho estem fent aquí, en Alice, però en aquella ocasió ho fèiem al Luz de Gas. I va aparèixer aquest senyor, que després amb els anys ens hem anat trobant moltes vegades, perquè és tot un personatge que ara coneixereu, i va venir amb una idea que va guanyar i que era, per mi, brillant, que era un cubell, una galleda, que permet que a l'hora de fregar l'aigua bruta vagi a un dipòsit i no es barregi amb l'aigua neta, de manera que després, a mesura que ens hem anat coneixent, he vist que tota la vida he estat netejant el món, fent coses, dissenyant i fomentant i fabricant i produint solucions per la neteja. I, és un senyor que és d'aquí i que crec que val molt la pena que aquest talent sigui reconegut i conegut. I això, senyor Vila, quasi té nom de cançó de les antigues, Entre dues aigües, li diem això. Aquest nom d'on va sortir? En aquest moment és una marca, això. És una marca registrada i que té propietari que casualment estem aquí. Això va sortir així doncs, perquè jo vaig dissenyar... Vaig tenir la idea de la galleda, però necessitava un dibuixant qualificat. I jo tinc ja una edat, més ben dit, en tinc dues pràcticament, no? I em vaig trobar un d'aquests que en tenia una, i era un nano de 24 anys, que fa anar les eines doncs, que es porten avui dia, en 3D i de més, i amb ell vam fer el disseny final de la galleda. De fet, quan es van fer els diplomes i de més, jo vaig demanar un diploma per ell, recordes? Sí, recordo. Perquè, siguent la idea meva i la patent meva, les atxures les va posar aquest noi, que és Uki Mamat, i que és molt brillant disseny. No? I ell mateix va dir, com li direm amb això? Té dues aigües, diguem-li dues aigües. Va quedar una mica així, li diem entre dues aigües. Li vam dir entre dues aigües i va fer un petit anunci que es va presentar als premis, on hi havia la música de Paco de Lucía, que després, quan va anar a petar a televisió, la van treure per no pagar drets d'autor i la van substituir per un altre. O sigui que també té la seva petita història, el nom d'Entre dues aigües. No sabem si es comercialitzarà finalment només sota aquest nom, o aquest serà el nom genèric i després anirà acompanyat de diverses marques. Però com van estar ja explicant, el senyor Vila té una trajectòria que va començar més un dia molt especial, no? Començar no, però va haver un dia molt especial, que era el 20 de novembre del 75, on vostè va fer una cosa i va passar una altra cosa en aquest país. Sí. Una cosa que feia 40 anys que durava. És el dia que va morir Franco i és el dia que es van presentar els registres dels fregaterres de tires, que després van ser els Vileda, els Spontex i tots els que es coneixen amb aquesta, disseny. I va ser el dia que vam constituir la primera societat anònima per treballar per Vileda. O sigui, el mateix dia vam estar 2 vegades a notaria, amb un notari nostàlgic, com solien ser els a l'època, i vam veure amb el meu soci, que en aquell moment era el Josep Ramon Costa, vam veure el testament polític de Franco amb Varias Navarro des de la notaria. Això no pot dir gaire gent. Jo tenia 4 anys, ho recordo perfectament, perquè no vam anar a l'escola l'endemà. Això era el bo d'aquella època, quan hi havia una cosa d'aquestes es feia festa, no? Però això, en fi, no sé si és qüestió d'explicar-ho aquí, però
el notari pobre estava quasi plorant i ens deia, no sé què vamos a hacer ahora. I nosaltres ens miràvem que teníem una feinada que te mueres, perquè clar, acabàvem de fer la patent i teníem un contracte amb una multinacional i teníem 23-24 anys, i em dic, què vamos a hacer? Home, doncs sortir pitant i començar a fer fregaterres, que és el que vam fer els pròxims 10 anys, no? Però el pobre home estava una mica desorientat. Sí, una mica la transició la veu fer vosaltres amb la Meri, aquesta. Sí, bueno, com es deia? O sigui, la Meri era també un invent català, que era la Meri era dels Confaus de Terrassa, que va ser un gran èxit comercial. Nosaltres érem més joves, quan vam fer la Meri encara anàvem amb calces curtes. Nosaltres vam passar del fregaterres convencional de floca, de cotó, al fregaterres de tires, que era un material alemany de la casa Freudenberg, que tenia una superioritat de prestacions molt sensible respecte al que hi havia en aquell moment, i la veritat és que va ser un èxit des del minut zero. I la idea d'on surt? Com s'arriba en aquell moment? Suposo que això, que ara li diré a en Bru Recolons que m'ajudi, perquè estem aquí, entre altres coses, per parlar de talent també. Escolti, a mi m'explica... Jo, quan escolto la seva història, penso, el talent d'aquest home, jo no sé ni per on començar a definir-lo, és a dir, se m'acaben els adjectius. La feina. Impressionant. Més que el talent, la feina. La galleda que veurem després, us haig de dir que té, diguem, un 30% de talent i un 70% de feina. Perquè les idees s'han de treballar després. Aquí, Xavi, t'he de dir una cosa. La majoria de persones que utilitzem coses, pensem, com les dones perfetes i penses, bueno, potser penses, hòstia, quin tio més brillant el que va pensar això, no? En el cas que sigui una cosa realment, ostres, que et soluciona un problema, que ho fa amb disseny, amb estil, amb capacitat de fer-ho d'una manera millor que no quan no tenies la solució, no? Però, en realitat, conceptualitzar i fins i tot treure un producte ja acabat, perquè dir, un prototip, és molt complex. Però llançar-ho al mercat, fer-ho escalable i aconseguir que tingui un cost que sigui assumible perquè qui percep aquesta solució estigui disposat a pagar aquell preu, això és una feinada ja de bojos. I aquest home té les dues capacitats. Hi ha moltíssima gent que sap crear el projecte o el producte o el servei però no sap implementar-lo, i aquest senyor és una bèstia perquè ho ha fet no només amb els dos que portem parlats, sinó amb moltes altres coses. Un dia em vas explicar que netejàveu ports amb bactèries. No, ho fem. De fet, ens dediquem a això. Saps la pel·lícula aquella del Tarantino que queda tot ple de sang i arriba un senyor, ho neteja tot? Doncs mira, és el Jordi Vila. Reservoir Dogs, si no recordo malament. En qualsevol cas, jo ja estic frisant per veure la protagonista de la nostra conversa, no? Que ens vol ensenyar un producte. Serà un prototip. Serà un prototip fet en 3D, que té una semblança amb la que serà definitiu, però no és el model final. Prototip en 3D, que ara veurem, que m'ha explicat fora de micròfon que la impressora ha estat més de 2 dies treballant per acabar-lo aixecant. Bueno, perquè tinguem una idea, està uns 2 dies i mig a fer cada peça i n'hi he encarregat 40, perquè necessito 40 prototips per fer proves abans de fer els motllos definitius, que valen moltíssims diners. Molts centenars de milers d'euros cada motllo. Necessites 120 dies per tenir més màquines. Sí, hi ha 16 setmanes aproximadament, però clar, durant aquestes 16 setmanes hem de fer gestió de venda, l'hem d'ensenyar a clients, s'ha de personalitzar, s'ha de redimensionar alguna petita cosa abans de fer el motllo. Quan has fet el motllo és definitiu i no té retocs. I això ara, gràcies a Déu amb el 3D, que de fet vam començar a fer els primers amb unes empreses dels premis, que va costar Déu i ajuda, però que al final vam fer uns models, un de gran i un de petit, per ensenyar-ho a televisió i de més. Però aquests ja són models que es poden usar. El que porto avui ja es pot usar. Això ha evolucionat molt, ha canviat. L'any que vas guanyar tu, ara, per exemple, HP, que és patrocinador d'Impulsa Talentum, i que és qui ens dissenya i ens fabrica actualment els nostres guardons, jo vaig veure la fàbrica que tenen aquí a Sant Cugat, és impressionant el que estan arribant a fer, però a més ja no només amb plàstics, sinó que estan treballant metalls i són capaços de construir peces en metall per fer prototips, és una meravella com va evolucionant tot. Va, ensenya'ns-ho. Sí, perquè aquí estem frisant ja per veure el prototip, i aquí el tenim. Aquí el prototip.
Amb so incorporat. Compte de colpejar molt fora la taula, que si no aquest so ens anirà... Bé, com he dit abans, això no és definitiu, els gruixos, i també són gruixos de 3D, no són els gruixos de motllo, però sí que podem veure un esquema de com funciona. I quin és, diguem, el secret... Sí, ho ensenyo a càmera, no? Que es vegi una mica que hi ha dos dipòsits, no? Escolta, té forma de cor. Jo això no me n'havia donat quan vaig... El què? Té forma de cor? Quan et vam entregar el premi no tenia... Té forma de cor perquè si no es perd l'espai. És que això és part del disseny que us he dit del Quim Amat, part de la contribució va ser del Quim, perquè fent aquest disseny no ens escapem de mides. Tot això té unes mides màximes, perquè té que entrar als armaris, té que ser funcional per ús domèstic. L'aigua, tu l'escorres i quan l'escorres cap a on va? Bueno, la diferència amb una galleda convencional és que té un tabic central, que no sé si es veu aquí, però que sí que està al centre, i que una de les dues bandes de l'escorredor és cega. Per tant, obliga necessàriament a l'aigua a anar a l'altre cantó. D'acord? Aleshores, anem a, diguem, reproduir què fa una persona quan frega. Quan frega un tros de terra, quan es frega un tros de terra, el que primer es fa no és escórrer el fregaterres, perquè el fregaterres ha deixat l'aigua a terra. El primer que es fa és mullar el fregaterres per esbandir-lo i per treure-li la vortícia. Quan es bandeixa el fregaterres i rentes el fregaterres, s'embruta l'aigua. I a partir d'aquí es comença a netejar amb aigua bruta i cada vegada més bruta. Bé, aquí al tenir dos dipòsits tindrem aigua, una quantitat d'aigua al dipòsit 1 i una quantitat d'aigua molt més gran al dipòsit 2. La quantitat del dipòsit 1 seria l'aigua que després serà bruta i l'emplearem per esbandir el fregaterres. Escorre i quan l'escorreguem, com que aquesta banda d'aquí és cega, l'aigua tornarà en el lloc on l'hem mullat, preservant el segon dipòsit. Això es pot fer 2 o 3 vegades quan tens els primers 2 litres d'aigua en aquesta banda i a partir d'aquí, quan el tens escorregut i sec, mulles a l'aigua neta, que pot tenir detergent, lleixiu, qualsevol desinfectant o el que haguem determinat per netejar el terra, tornes a escórrer i tornes a tirar-la a la bruta de forma que la vas trasbassant involuntàriament de cantó a cantó. Ara explicaré alguna característica més, perquè, clar, si hem de començar amb l'aigua bruta, al començar no en tindríem d'aigua bruta, no? Doncs la galleda té aquí un difusor on se col·loca l'aixeta i automàticament et col·loca 5 parts d'aigua a la que serà l'aigua neta i una part a l'aigua bruta perquè puguis començar. Després automàticament es va trasbassant sola. Aquí t'has hagut de trencar molt el coco. Bueno, per això he dit que tenia un 30% de talent i un 70% de feina. Ara ve una part més de feina. Si l'aigua l'anem trasbassant, aquesta galleda va canviant el centre de gravetat de lloc. I es va anant d'una banda a l'altra. Pot estar tot aquí, repartida, o tota a l'altre cantó. Aleshores, per transportar-la, la nansa té una petjada amb molts anclatges pels dits, de forma que puguis canviar la mà per trobar el centre de gravetat i que no vagis com si portessis... Com transportar un pernil, vaja. Quan transportes un pernil tens que tenir la nansa més a la vora de la cuixa, si no cau cap a l'altre cantó. Bueno, això és en essència el funcionament, el disseny, les mides, les capacitats, etc. és el que ha portat més feina. És senzill d'explicar i complicat de calcular. Escolta, et felicito una altra vegada, perquè clar, jo vaig veient això per fascicles i és apassionant. Si vols la tenim ara perquè no talli pla. Següent fase, el que puguis explicar. És apilable, A sobre és apilable. Té un anclatge sota. Ara ja tens el prototip, se suposa que tindràs uns motllos d'aquí uns dies i uns senyors industrials que injecten plàstic, no? Sí, amb màquines molt grans, perquè els motllos d'això són de 2 cavitats. On podrem anar a comprar això? El que es pugui explicar. Podreu anar a comprar qui me l'hagi comprat primer. Molt bé. Perquè finalment hem decidit fer-ho directament, es constitueix una societat amb finançament propi
propi dels socis, perquè no soc sol, jo soc jubilat, és a dir, que tot això ho fan altres persones perquè jo no estic en actiu. Penso, però no treballo. Ets un jubilat una mica inquiet. Sui generis. Sí, el pensar es veu que no és feina, no? Perquè jo estic jubilat i puc pensar, no em pot permetre, ningú pot prohibir pensar. El que em prohibeixen és treballar, perquè si no tindria pensió. Aleshores, això es podrà comprar a qualsevol botiga, supermercat, on hi hagi el que diuen menatge domèstic, que són tot el plàstic i tot els raspalls, fregaterres. Li volia fer una pregunta sobre talent. Clar. Perquè estem aquí amb la Fundació Impulsa Talentum. Des de que vas començar a ara, com ha canviat el món respecte al talent? És a dir, què penses de la joventut que està pujant? De com s'incorporen a la feina, de com viuen aquest món? Igual no pertoca, no ets la persona, però com que estàs en contacte amb tanta gent, amb tants fronts diferents, potser ens pots donar una pista. Mira, jo estic en contacte bàsicament amb gent més jove que jo, perquè no és que la gent de la meva edat m'avorreixi, que a vegades sí, però és que m'entenc millor amb els joves. I perquè, a més, no sé, els que som una mica creatius ens interessa més el futur que el passat, i sempre, vull dir, la gent que té més futur per davant és més sensible en aquest tema, no? Jo el que trobo a faltar una mica bastant, no és talent, ni dedicació, ni vocació, sinó que tot això es condueixi cap a una vocació industrial. A Catalunya som industrials. Aquest país no té matèries primes, aquest país no té riqueses naturals més que les que ha posat Déu, que són el sol i les platges i això, i el més s'ha de fer a base de treballar. I a base de treballar, aquí s'ha de treballar tradicionalment a la indústria, i la indústria és complex. La indústria no és un teixit industrial, una indústria és interdependent amb unes altres i demés. I la gent ara està molt al dia i molt avançada, especialment en temes d'imatge, com el saló que ens ocupa, especialment en temes de comunicació, de digitalització, d'informàtica i demés. Però a l'hora de dir s'ha de fer una samarreta, tenim tendència a comprar-la a Xina. A l'hora de dir s'ha de fer un coixinet a boles, tenim una certa tendència a comprar-la a Alemanya. I a l'hora de dir s'ha de fer un article de disseny, això ho fem més a Itàlia. Jo trobo a faltar una mica el conjuntar tot això que és la indústria, perquè al final la indústria necessita dissenyadors, necessita creatius, però necessita també gent que pensi peces que sigui possible fabricar. Vols dir que no artistes. Vam abandonar una miqueta el que era la gallina dels ous d'or, que era la indústria, i vam tenir el tèxtil i moltes altres indústries. Potser hem estat uns anys que l'hem deixat una mica de banda, però jo tinc la sensació que això hi ha gent que està tornant, que està lluitant per intentar tornar. La deslocalització ha fet molt de mal. Ha fet molt de mal al país i ha fet molt de mal a qui l'ha practicat, perquè s'ha equivocat molta gent deslocalitzant. I aquí el problema que té, per exemple, el tèxtil, és que s'han perdut oficis pel camí. És a dir, jo ara estic segur que hi ha indústries que es podrien recuperar, i el tèxtil és una, i el gènere de punt és una, dintre del tèxtil. Però, clar, és que ara ja no hi ha contramestres. No tens gent preparada per... No hi ha l'ofici que hi havia, i no hi ha els centres tradicionals de Manresa, Sabadell, Terrassa, Mataró, etc. Maresme, que, sí que hi ha el que queda, però queda poquet en respecte. I molta indústria catalana exporta. Ho ha hagut de fer per sobreviure. Això és exportable, no? Això és exportable, i és exportable i més que exportable perquè té molt volum, i el transport és molt important, i la logística és molt important, és que és fabricable a més d'un centre. Perquè, mira, una de les coses que jo crec que amb això els xinos no ens competiran és que és molt voluminós i fa de molt mal estivar, tot i que són apilables logísticament i per tenir a la botiga i per ocupar poc espai. Penseu que un palet carregat només en porta 54. Per tant, si això ho tens que portar de Xina, el preu del port compensa sobradament l'estalvi de la producció que podries fer allà. Per tant, un gran xollo portar-les de lluny no serà. I aquest és un tema, a part que hem anat amb una certa prudència, diguem, a fer-ne divulgació abans d'hora, i
que jo tinc l'expectativa bastant clara de que això s'ha de produir a la vora d'on s'ha de consumir. El xollo està per nosaltres poder-ho divulgar aquí, amb en Jordi Vila, aquest empresari que no se li acaba la corda i que fa un goig de veure Bru Recolons, això meravellós, això és el nervi del país. Jo aspiro a arribar a la seva edat amb aquestes idees i amb aquestes ganes. Això demostra que tenim un país meravellós, hem parlat fa una estona de talent jove, ara parlem de talent no tan jove, i un senyor, a més, que em deia fa una estona que està fent tot això després d'haver passat coses de salut serioses, i aquí està al peu del canó. Això és un exemple de vitalitat, de ganes de fer país i de tirar endavant i de continuar, que crec que és un exemple per tots, i per això li agraïm molt a en Jordi Vila que ens hagi acompanyat aquí a la Fundació Impulsa Talentum en aquest estand que tenim a l'ICE 2024 per molts anys. Felicitats encara per aquell Premi de l'EM del 20 que aquest senyor li va donar i que n'hi vinguin molts més i que en Bru en pugui anar donant molts més, Bru. Sí, no, Jordi, com que ara ja estem abonats i ens anem seguint, ens anem trobant, ens seguirem trobant. Tinc moltes ganes de veure això en una botiga, em farà molta il·lusió anar i comprar-la. Bueno, ho veurem a més d'una, si Déu vol. Bueno, sapigueu que tot això es deu al bon funcionament de l'Hospital Clínic de Barcelona. Perquè jo, en realitat, he estat més cap allà que cap aquí 2 o 3 vegades i són els del Clínic els que m'han tornat aquí. Doncs també cal reconèixer talent si algun agraïment a talent té que ser els senyors que m'han mig ressuscitat 3 o 4 vegades. Doncs molt contents de que fos així, de tenir-lo aquí i de poder-ho conversar. Moltes gràcies. Felicitats. Per molts anys. Moltes gràcies.